6 joves immigrants sense papers podran viure a partir de la propera tardor en aquest pis del carrer Gutenberg. Ho faran gràcies al projecte d'habitatge social que ha impulsat Càritas Diocesana de Terrassa. Compta amb 3 habitacions, menjador, cuina, lavabo i una terrassa. Els 6 joves d'entre 18 i 25 anys provenen del projecte Vivim de Càritas, on a través de l'hostaleria adquireixen competències i recursos. La idea és que hi estiguin de forma transitòria. Tindran un contracte d'un any i estaran acompanyats per un educador social que els ajudarà en el dia a dia, en les normes de convivència i en la resolució de conflictes. El bisbe de Terrassa, Salvador Cristau, ha beneït aquest divendres l'habitatge. Cada un té les seves iniciatives i el que busquem és que un cop puguin sortir del pis es puguin valdre ja per ells i trobar una feina, perquè n'hi ha que ens porten aquí un any i mig. Càritas ha aconseguit aquest pis gràcies a una cessió de les darderes, les franciscanes missioneres. És el primer pis d'aquestes característiques que l'ONG té a la ciutat, juntament amb un altre habitatge destinat a dones que viuen en situació de vulnerabilitat. Hi ha més gent, hi ha famílies també, però aquests nois estan molt sols. Estaven en pàrquings o en magatzems, allà de qualsevol manera. De fet, els estem pagant habitacions, però poder tenir una llar, per ells, jo crec que per això serà, estaran molt contents. El tinent d'alcalde, Noel Duque, ha traslladat el compromís de l'Ajuntament que els nois i noies que visquin en aquest pis també es beneficiïn del projecte 360, que ajuda joves sense llar a assolir la seva integració i emancipació. El nou president de Mútua Terrassa, Antoni Abad, ha mostrat la seva satisfacció per la responsabilitat que ara assumeix després de 17 anys al capdavant de SECOT. Evidentment que fa il·lusió, també impressiona, perquè és una entitat molt important amb una llarguíssima història que dona un gran servei social i, per tant, doncs, posar-se al capdavant, doncs evidentment que alhora també i responsabilitat i ambició. Abad fa 15 anys que està vinculat a l'entitat en diferents càrrecs. Això li ha permès tenir un ampli coneixement per abordar els reptes que vindran. Servei a les persones, com sempre, un servei que busca molt la individualitat, el que tothom se senti ben tractat, i a partir d'aquí continuar creixent, perquè em sembla que tenim bones bases, bons fonaments per poder fer moltes coses i sobretot millorar la resposta en la qualitat de vida de les persones. Sobre els objectius més imminents, el nou president ha destacat el desplegament del Compromís Verd, un conjunt de projectes i accions que volen reduir la petjada ecològica de Mútua. Volem que entre tots fem una entitat on la seva sostenibilitat en tots sentits, el medi ambiental, per suposat, la de generació energètica, la de petjada de carboni, tots contribuïm. Abad posa de relleu el talent dels equips professionals de l'entitat que tan bons resultats han donat en termes de recerca i innovació. També aposta per enfortir la col·laboració amb altres centres. El tancament del curs escolar i l'arribada de l'estiu trenca rutines. L'augment de temps lliure, conseqüentment, pot comportar casos d'ús problemàtic o addicció a les pantalles. Des del Centre Esport recorden que mantenir hàbits saludables durant aquests mesos és bàsic i reclamen activitats d'oci gratuïtes i pensades per als joves, especialment a les zones rurals. També posen deures als pares, a qui demanen una mirada més atenta per a detectar, diuen, conductes problemàtiques de manera precoç. També és molt important entendre que, com a indicadors de risc, és que poguéssim estar atents, per exemple, a canvis que veiem amb ells, no? A canvis de l'humor, sobretot en canvis del seu estat emocional, no? Si els veiem més inquiets, si els veiem més tristos, més angoixats, no? Perquè moltes vegades per nosaltres, diguéssim, aquest ús de les pantalles és un símptoma més, no?, de que alguna cosa no acaba de funcionar en la vida o en la dinàmica d'aquest adolescent. En un 75% dels casos que tenen el Centre Espot existeix patologia dual, és a dir, darrere de l'addicció a les pantalles hi ha un trastorn mental, sigui conductual, autisme, ansietat o depressió.
L'inici de les obres d'ampliació del Centre Excursionista de Terrassa haurà d'esperar com a mínim fins setembre. L'entitat va assignar la compra de l'edifici adjacent a la seva seu a finals de març. El projecte comptava amb la previsió d'obrir per Festa Major un bar-restaurant a la planta baixa de l'edifici fins llavors pertanyent a l'Arxiu Tovella. La realitat, però, és que a hores d'ara ni tan sols n'han començat les obres. El motiu són una sèrie de retards en la concessió de la llicència d'obres per part de l'Ajuntament. Com que la remodelació afecta un edifici catalogat com a patrimoni de la ciutat, els tècnics municipals han instat el centre excursionista a fer diferents esmenes al projecte original, allargant encara més el procés. El principal problema és que l'entitat està havent de pagar cada mes 1.700 euros entre la hipoteca i les quotes acordades amb l'Arxiu Tovella, una quantitat que comptaven sufragar amb la cessió de l'espai al bar-restaurant encara pendent d'obrir. Hi ha dos factors, un és les ganes de tirar endavant això, per això vam fer això precisament per tirar endavant, no tenim un apartament operat, però l'altre ja és més un tècnic més problemàtic, més de calés, bàsicament, de no poder rebre cada mes els diners per poder tirar endavant amb pagar la hipoteca que estem pagant. El centre té uns diners limitats que podem pagar nosaltres de la nostra butxaca la hipoteca, però això no és el que es va dir els socis es va dir que en cap cas el centre posaria diners de la seva butxaca, perquè de seguida que es fes la hipoteca ja en poc temps el bar ja tiraria endavant. I de moment no és així. Ara mateix, comptant la durada de les obres, la previsió és que el bar-restaurant El Refugi pugui obrir al desembre. Aquest dijous a la tarda, prop d'una quarantena de membres del centre excursionista han participat d'una reunió on se'ls ha posat al dia amb la situació. L'Ajuntament de Terrassa i la Reial Federació Espanyola d'Hoquei han aprovat un conveni perquè els equipaments de la ciutat puguin continuar acollint les competicions més importants d'aquest esport. Després d'una organització del Mundial Femení que el consistori considera exitosa, l'acord signat recull actuacions fins l'any 2030. Un dels primers passos, ja es coneixia, serà el trasllat de la gespa blava on s'ha disputat el Mundial de l'Estadi Olímpic al Municipal Martí Colomer. D'aquesta manera, la intenció d'Ajuntament i Federació és que el Martí Colomer pugui acollir competicions importants tant d'àmbit nacional com internacional. De fet, amb aquest conveni, la Federació es compromet a celebrar-hi com a mínim un cop l'any un esdeveniment de nivell estatal. Podria ser, per exemple, la pròxima Final Four de la Divisió d'Honor, si les obres es finalitzen a temps. A banda del canvi de gespa, també s'adequaran altres espais i zones comuns de l'estadi, amb la col·laboració de Línia 22. A banda de les remodelacions a l'estadi municipal d'hoquei Martí Colomer, l'acord també fa referència a la promoció d'aquest esport a la ciutat, amb l'objectiu d'incorporar-ne més practicants als diferents clubs. La inversió municipal en la millora de la resta d'instal·lacions d'hoquei i la implicació dels clubs agarencs en organitzar tornejos són altres punts inclosos al conveni. L'Ajuntament confia que tot plegat reforci la projecció de Terrassa i acabi repercutint positivament en el conjunt de la ciutadania. La competició en Sidecar no és gaire coneguda a Espanya. En tot el país només hi competeix un pilot i és de Terrassa. Ell és en Joaquim Fenoy, l'únic espanyol que ha estat capaç de puntuar en una cursa del Campionat del Món de Sidecar. En només 5 anys ha guanyat diversos campionats i aquesta temporada s'ha embarcat en una nova aventura, crear i dirigir el seu propi equip sent ell el pilot. Això sí, ho ha de fer a França, doncs a Espanya no s'organitza cap campionat. Sidecar és complicat de portar, sí que és cert que és molt complicat. No és una moto i no és un cotxe. A més, les inèrcies que té són molt complicades. Diguem, jo per mi, la tècnica del Sidecar és el que fa que funcioni. Vull dir, no és estar fort, no és tenir un físic, però a més, conèixer la tècnica. Mantenir un Sidecar implica una gran despesa econòmica. El Joaquim disputar una temporada sencera li costa 18.000 euros. Per això, si no troba patrocinadors, no podrà competir la propera temporada. Tot això suposa molts diners. Jo tinc un sou normal, jo treballo per una empresa normal, vull dir que tinc un sou de treballador, i no tinc sponsors, tot surt de la meva butxaca. Llavors, diguem, no intento limitar els meus gastos i pràcticament
tot, tret el que necessiten els meus fills, jo em trec tot el meu per poder enviar-ho cap allà. Per promocionar la disciplina, el de Terrassa dirigirà la secció de Sidecar del Motorland Classic Festival, un cap de setmana de tandes de vehicles clàssics que se celebrarà al circuit del Canyís. Tot això amb un objectiu final, aconseguir organitzar un campionat de Sidecars a Catalunya. El drag i el travestisme han permès a l'Àlex Martín reprendre la seva carrera artística i recuperar l'activitat després dels 2 anys de pandèmia que tant han castigat el món de la nit. Arran del Covid, doncs, va sortir com la... no sé ben bé, vull dir, va sortir l'opció de dedicar-me com més seriosament al tema del drag, del travestisme, i jo vaig... és un món que a mi sempre m'havia agradat moltíssim, el que jo ja havia fet coses, però m'hi havia dedicat com del tot, i va ser una mica arran d'això que m'hi vaig llançar de cap, i la veritat és el que ara mateix doncs m'està donant més visibilitat, més viatges, més feina. Les seves recents aparicions a la televisió l'han ajudat a consolidar-se com a icona drag i trencar amb els estereotips que hi havia fins ara. L'Àlex Martín es defineix com un artista multidisciplinar. Fa temps que es mou en aquest àmbit i ho compagina amb altres activitats com a cantant d'esdeveniments, direcció artística de festes i també com a DJ. El drag et permet doncs, moltíssima llibertat artística, moltíssima llibertat estètica, moltíssima llibertat creativa. Jo realment quan vaig de travesti jo no pretenc imitar una dona, no busco semblar una dona, llavors va molt més enllà d'això, és combinar elements entesos com a masculins amb elements entesos com a femenins per justament doncs, jugar amb això i fer una mica de... intentar rebentar una mica el cap i rebentar una mica els estereotips i llavors a nivell creatiu realment mentre la gent estigui entretinguda estan oberts a que facis el que sigui. Llavors a mi això em dona unes possibilitats infinites de cantar, de ballar, de fer acudits, de fer realment, d'entretenir la gent com sigui. A mi això em sembla meravellós. L'Àlex es mostra satisfet per com han repercutit en la seva carrera les seves aparicions a Eufòria, la Gran Vetllada i al Planta Baixa. Més enllà del seu èxit personal, creu que és una bona manera de normalitzar la seva condició i fer visible el col·lectiu. A mi el que em sembla molt potent és que a mi en general se m'està demanant a la televisió però de drag, però no com a drag. Jo no vaig a la televisió a fer el show. Doncs jo apareixo a Planta Baixa, apareixo com a tertulià parlant de... doncs el 28J, o parlant de la Barola del Mico, o parlant de la Laura Borràs, no sé. Jo apareixo com a col·laborador, però en drag, que no deixa ser una forma extra d'expressar-me, però no em contracten com a anècdota, que és el que passava una mica abans, a vegades passava una mica que sí que tenies no una travesti, però com a anècdota, com a gràcia, com a acudit. Aquests últims mesos ha treballat per poder portar el drag a nous espais i obrir la ment de la gent respecte a aquest món. Considera que fa art, però també política, sobretot com a una de les poques icones travestis catalanes. Si algú ha somiat mai en gaudir d'un concert amb la seva música preferida al pati o al menjador de casa, que sàpiga que ja és possible. I ho és gràcies als ullastrellencs Mateu Pere Miquel i Marc Puig, professionals de la música i les arts escèniques. Ofereixen un concert a mida del client que escull prèviament les cançons del repertori. Des del web elteuconcert.com tria la durada del concert a partir de mitja hora a 150 euros i si vol alguna cançó a la carta que no estigui al repertori. En Mateu amb el teclat i la Mar amb el caixó i la veu s'encarreguen de la resta. Un cop establert el contacte amb nosaltres, doncs els hi passem la llista de cançons, que ja tenim un repertori molt gran, cada vegada més gran, i d'allà poden escollir les cançons que vulguin pel temps que han sol·licitat al concert, i tot això és gratuït en el sentit que nosaltres fem les cançons que ells escollen del repertori que tenim. Si hi ha alguna cançó que està fora d'aquest repertori, també la podem fer. Ens passen el link de YouTube i també els hi preparem per aquell dia especial. Que et vinguin al jardí de casa teva en una celebració familiar de 15 persones i et vinguin a fer un concert superproper, totalment personalitzat per tu, on pots escollir el repertori, pots escollir les cançons que tocarem, doncs és una experiència absolutament diferent que no estem acostumats a viure tampoc. En Mateu i la Mar duen el teu concert a qualsevol municipi de Catalunya. Per aquest estiu ja en tenen programats més de 20, alguns dels quals són regals. No hi ha cap requisit d'espai. De fet, només necessiten 2 cadires perquè ni tan sols amplifiquen el so. Han arribat a tocar per només 5 persones. Per nosaltres va ser supercòmode, estàvem superbé 5 persones.
i ells se sentien més incòmodes com per nosaltres, que ens deien és que ens sap greu que hi hagi tan poca gent escoltant-vos, no? I nosaltres, no, si és que és molt millor per vosaltres, perquè és que és una experiència només per vosaltres cinc, o sigui, és un regal. L'experiència al complet es viu més si hi ha una interacció amb el públic. També preguntem, no?, què és algo especial per vosaltres, si aquesta cançó significa alguna cosa, i llavors la Mar, doncs, ella que és la que presenta i la que té la veu cantant, doncs és la que intenta doncs, crear una història a través de la llista de cançons que han escollit. La idea d'oferir el teu concert els va venir durant la pandèmia, quan ningú no podia sortir de casa i el consum cultural en públic era impensable. Ho van fer a través de la productora We Color Music, que van crear arran de l'èxit del seu espectacle familiar Bruna, guanyador de diversos premis. A l'octubre estrenaran a Rubí, a Reels, sobre el cas de l'Alan, un noi de 17 anys que es va suïcidar en patir assetjament per la seva transexualitat.